ja, què anem a fer avui? Anem a fer un àlbum de fotos. Un àlbum de fotos. Allò que dius, si ets petita, que ara dius, què li regalo a la mama? Pues la ger... Ara imaginem-vos que la Mari i jo tenim 8. Ai, no, que la Mari i jo... Que la Mari i que el Pop, vale? Imagineu-vos que les dues tenim 40 anys menys, bueno, 40 no, però 30 sí, i que anem a fer-li un regal a la mama i al papa. O a l'avi, així, ¿vale? Perquè els agrada que els regalem coses fetes per nosaltres. Exacte. Aleshores, jo ja m'he fet, que ho he penjat en el xort. En el xort? M'he fet un àlbum, no l'hem dit bé ni bé, però com ho podria fer... Ai, que és xulo, també. Sí, vull queda... Amb 10 així anys. Que queda... Queda nostrat. Queda nostrat i que ho hem fet nosaltres. Exacte. Que no ho hem comprat. Exactament. Doncs... I després he anat a comprar... Què? He anat a una botiga que es diu Piccolo, que és de scrapbooking, que ja us deixarem el link aquí, que la noia és molt maca i també té e-commerce, podeu comprar per internet, nenes. Del barri per internet, M'explico. I vaig anar i em va dir, ai, has fet molt bé. Mira, vaig comprar aquesta col·lecció de papers que farem servir. I després he comprat, mira, d'aquesta mateixa col·lecció que fa joc, que això que es veu que és una cosa que es porta molt, que faci joc, Aquestes pegatinites. Les pegatines! I després, el que passa que això no em vaig poder... Però és que ja està obert, o sigui, ai, guardem i fem el vídeo, vaig a comprar i d'això pel blog vas i tal i pels qual i vas... No ho he pogut evitar. Bueno. I ho he obert, però vale. És igual, mira, ara fem aquí un ràpid... Vale, va així, una aquí i l'altra aquí dalt. Sí, i són decoracions, molt fàcils, ja tot ve bastant prefabricat i així nosaltres, de la manualitat, doncs podem anar bastant per feina, d'acord, que això és important. A més, nosaltres ens hem deixat algunes més coses aquí per si les poguéssim fer servir. I ara primer el que farem, mira, Aurora. Què? Tries tu. Trio jo. Has de triar-me un paper decorat que sigui per la portada i un altre per la contraportada, nena, reina mora. És que, clar, mireu, o sigui... És que és tot molt xulo, no sé quin... Sí. Sí, però potser n'hi ha altres que van més bé per interior i hi ha altres que van més bé per exterior. Així se'n poden fer etiquetes. Se'n poden fer etiquetes. Bueno, com que n'hi ha dos, així. Sí. Però ens ho mirem ràpid. A veure què hi ha. Mira, aquest és el càmping d'hivern. Nosaltres fèiem càmping d'hivern quan érem petites. Ara jo no, a ella no li... A mi m'agrada anar a fer càmping a l'hivern. A mi m'agrada, però quan ho llegi no, perquè fa fred. Fa fred. No sé, posaria, per exemple, o alguna d'aquests així, que té lletretes. O aquest de càmping així. El càmping. Aquest així, o el càmping aquest aquí. Digueu-nos en els comentaris qui no us agrada més. Jo sóc de càmping, mira què et dic. Vale, doncs una càmping pel davant. Sí, i la del darrere què? Què? Uns pinitos, vamos a ver. Veus aquest així. Sí, nosaltres quan anàvem al bosc de petita, allà en el càmping hi havia ple de pins, Que nosaltres, sí, a vegades agafàvem pinyes. Bueno, abans es podia. A vegades. Abans es podia, i les decoràvem, abans no passava res. Aleshores, jo el que faré serà cisellar aquí, d'acord? Per treure-li la cosa aquesta, que en principi la podem fer servir, sí. Perquè aquí la idea és que tot es pot fer servir. Però diguéssim que això ho farem servir per fer alguna... El retall, sí. Sí. Que a més, que em vaig donar compte, la part de dalt és la foto del de sota. És la fulla del de sota, i aquest és aquí, veu? Així. La part aquesta d'aquí dalt és el següent, i mola molt. Exacte, molt amiga. Ara escolta, mira, agafant, veus aquelles dues tintes que hi ha que tenen aquestes? I ara les explico, reina mora. Aquestes tintes són d'assecat lent per fer difuminamenta. I ara el que farem és fer difuminamenta, no sé, jo he agafat aquests tres colors. Aquest que quan no saps què posar, com que és d'envejecimiento del paper, doncs ja va, allà va tot. Ah, i vaig comprar també això, per fer els difuminats, que van, exacte, que van amb els que n'he agafat, bueno, ja en teníem un per cadascuna, perquè si no ens barallem de coses d'aquestes és important. Bueno, ara ja som adultes. Però jo vull la meva. I jo vull la meva també. Escolta, què fem? Ho fem tot d'aquest color? Quin és? Verd, sí. Bueno, no, és verd, per favor. És Pine Needles. Verd.
O sigui, són les hojas del pino, del pino! Bueno, les hojas, les punxetes. Aleshores, aquí faig així, exacte, xuc-xuc-xuc-xuc-xuc, i ara aquí, què fa? Xuc-xuc-xuc-xuc? Sí, i farem tota una mica al borde, també, eh? O sigui, una mica que quedi, que no es vegi el paper blanc. L'hem agafat blanc, el paper, perquè així d'aquesta manera, exactament. Així d'aquesta manera podem fer-li el que vulguem i no hem d'estar pendents que aglutinim el paper de sota i totes aquestes coses, perquè després tu, ja quan t'has triat el paper, doncs fas això i ja no queda blanc, que si queda blanc també estàs superbé, però vamos, que sí, que pots fer el que tu la gana. Saps el que te quiero decir? Sí. I això també, saps què? El lomo el pintarem també, el lomo. Un libro... Es como un toro. No sabes si cogerlo, si poner tomo... Saps que som... Jo em sento, jo un punt que jo em sento com una vella. Saps aquestes velles que van fent xistes de fa 10.000 milions d'anys que miren els joves i et diuen com, bueno, pobreta. I tu, ja, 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 i l'altra, sí, pues... I l'altra com, bueno, pobreta, que és el que és, lo que és, eh? Però ens estimen igual, eh? Ens estimen igual, sí, això sí. Ens estimen igual perquè pensen... No hi ha res més a fer. Totes les fulles? No, només aquestes, perquè les altres anirem veient. Bé, si queden així una mica pintades no passa res, però en principi només aquestes, les altres anirem veient. Aleshores, nena, reina mora. Reina mora, això quan s'acaba es tapa. Sí, perquè si no s'asseca, i si s'asseca tururut fandango, reis. Dura menys. Exactament. I has de comprar més, i el medio ambiente, i tot això. El medio ambiente, i el sencero ambiente, vale. I tot l'ambiente, vale, molt bé. La portada, quina de les dues posem? Reina, ara no demastiguis 3 hores. Perfecte, doncs ara, tu m'agafes la cinta de doble cara. Cint. Cint of double cara. Double ara, face. Posar, a mi ja sabeu que quan les coses en general, el que ha d'estar ben enganxat i així de papers, que sobre de papers i tot, a mi m'agrada molt això perquè no es nota res. O sigui, ni fa... És que bultus. Quan fas paper i cola així líquida, doncs pues fa bulto. Sí. Perquè, no, prestes la cola, que no sé què, fa bulto. Ja. Yeah. I ja està. I si és pegament de barra, fa bulto. A mi no I ja surt. Està. A no, mi... no és que no et surti. És que fa bultu, sí o sí, no, sí, però si no, ja. No puc treure. Sí, sí, fa bultu i, ja, bueno, suposo que deu haver gent amb coles molt bones i tot això, però així, els que tenim de normal, que comprem però així. Però del prit de tota la vida. El prit de tota la vida, el... Això fan bultu perquè sí. són així. Per, depèn de qui vagis a enganxar bé, sí. Però depèn de qui no. Que et veig aquí molt de per arriba i, nena, m'aplico, no? Aleshores, això, jo m'agrada utilitzar aquesta cosa. Per detallets i això ja veureu que tenim altres tipus de cola que també van molt bé. Ara ell enganxa així, centra, i gol! Gol, perfecte. Vale, molt bé, ara vull jo l'altre. Sí, perquè si no ens barallem, això és molt important. Sí, perquè si no... És el regal que l'he fet jo, no, que jo he fet això, i he enganxat 2 fotos, i he enganxat 6 pegatines... Poseu-vos d'acord i repartiu-vos les coses, i així, no sé, potser tu i jo érem unes... Però jo, a veure, hi ha una cosa que no costa res abans de començar, que tu vols fer-ho? Doncs el teu germà i la teva germana també, saps què vull dir? I no està així mirant. Exactament. Aleshores, us ho repartiu. I ja està. I ja està. I la meitat fas tu, la meitat fa jo, i toca el que toca, i un altre dia tocarà d'una altra manera. I ja està. Ah, és que sempre li toca. Ah, és que m'ha dit, és que... Bueno, senyors, no se pot ser tan així. Senyors. Senyors, dic jo que... Què? Que 30 anys atrás... Un savoir. Un savoir fer. Quin savoir fer. Després res. Em diu... Espera, després em diu... No fa falta que ho tallis, que ho posis tot, ves tallant i així, però què? Si no et dona temps ni de respirar. O sigui, no dona temps ni de fer pausa. Saps? Què vols que talli? Saps? Si no puc. Sabeu què m'ha dit la meva mare? La meva mare! És que no calla! Què t'ho ha dit? Em diu, saps què farem el proper dia perquè també deixis parlar l'Aurora, així com qui no vol la cosa, la senyora? Em diu, per què no li poses a la teva germana un esparadrap? Però és la meva mare! Bueno, però és que hi ha envidies que està... Que si voleu que em posin un esparadrap, que surti un vídeo amb un esparadrap a la boca, deixeu uns comentaris aquí sota. Sí, però jo sí! Sí, volem... Vale, jo aquí ara t'entro i gol! Yes. Vale, ara el que farem és decorar... Sí, vigileu, que si són coses que van en direcció, no posar-lo cap per avall. Aleshores, què podem
posarien a la portada? Aquesta és la portada. Pues a la portada unes etiquetes d'aquestes i després hi posarem Testimo Mama o Nadal no sé quantos, sí. O depèn de les fotos que anem a posar. Sí, depèn de les fotos que anem a posar. Pues no ho sé, quines fotos que anem a posar. De la muntanya, per exemple. Molt de muntanya, les que tenim del càmping. Sí, les que tenim del càmping. Ja que hem posat aquí càmping. A veure, què podem fer? Mira, aquí tenim un porró de coses, reina, tu. Ai, mira. No, aquesta no m'agrada. No, mira. No. A veure, espera't un moment. Jo he vist abans, quan tens el blog? Perquè en el blog hi havia, aquí hi havia... Si no ho podem fer nosaltres, si no ens agrada. Mira. Sí, però com que no seran de Nadal, que seran d'hivern, el càmping d'hivern. Sí. A veure. Perquè, la, lo guai d'aquests llibres és que van dos fulles de cada. Sí. Aleshores... Bueno, mira, podem posar aquestes que és com de Nadal, que més que de Nadal d'hivern. Sí. No, mira, aquí posem l'etiqueta aquesta, posem papa i mama. Sí. I així, i llavors aquí, records del càmping. Em sembla superbé, em sembla molt bé. Vale, mira, jo ara tinc aquesta del Nubo. Les tinc una mica, ara estava mirant abans de fer el vídeo, nena, hem d'anar a fer compres. Tan mazteca que mi cerebro. Està més peca que mi cerebro. Efectivament. Ja està, edició. De màgic of the edition. Una fileta, la més fileta que tinc. A veure, i ara jo aquí, with paciència i una canya, aquest ha entrat bé, no sé. Teòricament aquest tenia fama de que no s'assecava mai i no sé què. Home, no s'asseca, però quan portem tant de temps que tampoc hem pogut fer res perquè... A qui li regales? Aquí, eh? Els nostres pares ja estan de nosaltres fins aquí. Mira, mama, mira, papa! Deja ben pas! Que amb 10 sí. anys era divertit, ara ja! Han de ser, sobretot, per la portada i tot, pegamentos forts, eh? O sigui, la pega ha de ser forta, no pot ser... La pega de la meva tia Maria no xuta. No val. Vale, i ara escriu. Ho escrivim al final. Ah, ho escrivim al final. Saps què pensava jo, Aurora, per acabar de decorar la portada? Mira. Agafem això. Sí. A veure com queda, perquè potser no queda bé. Ai, jo la col·loco una mica. Sí. I la parto. I aparta. Doncs mira, per exemple, perquè es vegin algun dibuix en relleu, per exemple, perquè són coordinats. Ah, mira. Posem aquí, i aquí que es vegi algun dibuix en relleu. Aquests? Aquestes pegatines és el mateix que els altres. Sí, mira, va a conjunt amb aquest. I el colombino aquest, en relleu també. No està en aquest dibuix. No està el colombino en aquest dibuix? No, tots estan. Tots. I em sembla que veus el llaç. Mira, el llaç allà hi és. Sí? El llaç hi és aquí. I a més són del mateix tamany. És que flipes una mica, eh? Està superbé. I em veus els guants? Sí, els guants. Tu, on hi ha una altra, vale? Sí. Aquestes són l'Aurora i jo. Ah, és xulo aquest. Que guai, xulo, mira. Mira. Després ja farem fotos ben fetes. Sí, farem fotos d'això. Vale, i ara anem a triar. Aquí farem les contraportades. Les contraportades senzillament les deixarem mondes i lirondes. També per si els nostres pares es volen posar alguna cosa, es volen anotar alguna cosa o així, que també està bé deixar espais en blancs perquè facin coses. S'haurien de, també, els rebordes. Els rebordes, doncs amb el mateix verd. Si ho vols fer tot amb el verd, doncs vés fent verd. El regal real és que els teus fills facin una cosa junta i que no es matin. Que arribin a acabar-la i que no es matin. Això és el regal real. Que surtin vius. Que surtin vius, que hagin sigut capaços de posar-se d'acord en fer una cosa, en repartir-se les feines. I no tenir que trucar els Mossos. Vale, ja està, mira. Ja està. Mira, he fet així, verd, verd, i a les del mig vermell, i així és com si fos la cosa aquella que posen, no és el morragó, és l'altre, de les boletes vermelles. Allò que no es pot agafar, perquè està prohibit. Allò no es diu vesc. Allò no és el muérdago? No, és el vesc. No, el vesc és groc, bueno, com blanc. Jo dic les vermelles. No és la mateix bitxo en dues espècies? Diria que no. No tinc ni idea, ja ho buscarem. Si algú sap que ens ho diguin, aquí ara queda palesa la nostra ignorància en matèria de plantes, però no passa res. Ara el que anem a fer és, mira, si et sembla bé, jo vaig de pelant, sí. I tu aquestes, vas enganxant. Això són les contraportades. Vale. A veure, ara anem a veure aquí, adornísticament parlant. Mira, hi ha una cosa. En aquelles dues bosses d'adornos que m'has pres quan t'has enfadat dient que jo les havia obertes, que és veritat que no havia de fer, però ho he fet. Una està aquí. Vale. I l'altra no sé on l'has deixat, perquè... Són uns marcs de fotos. Nosaltres ara ho farem d'una manera perquè a la meva mare
sobretot, i al meu pare, no els agrada sortir en vídeos, val? Aleshores, per preservar la seva intimitat, el que farem és posar aquí com un paperet blanc, eh? Vale. Que això farà com les fotos. Aleshores, mira, aquí venia dos d'aquests i jo m'he recordat que jo fa temps vaig trobar... Jo soc Maria, Santa Maria, les ofertes, i a vegades, si hi ha alguna oferta i a mi me sobren 4 duros, doncs vaig i... Aquí. Veus que n'hi ha... No són el... A veure... Són de fa un altre d'allò, però pot haver-hi coses que ens vagin mira, bé. Mira, aquest verd. Seran fotos petites. Ara farem una cosa. Amb aquell pegamento d'abans, sí, anem enganxant. A veure, a cada plano n'enganxem una, però en un lloc diferent. Vale. Vinga. Santa's holding the lighter. My parents are both liars. I got gifts but once... A més, com que jo no soc de... O sigui, com que em costa molt el... Sí, a mi també. El recte, doncs ho poso, sí, tot torçat. I si de... No, no, és que ho vull posar torçat perquè vull. Sí, jo poso torçat perquè vull, perquè si ho volgués posar recte no podria. Subscribers, thanks for the candy basket. Oh God, another check. Veure, aquí, de les coses aquestes que tenim... Mira, que nosaltres... l'ensenyem, així ràpid. Bé, primera, segona, tercera i quarta. Vale, aleshores, aquí, anem a veure què posem d'adornos. I què? Ja està, ho deixem, sí, així? Sí, deixarem així, posat. Això, aquí, que ja farem fotos, que posarem tot a l'Instagram i el shorts i així. I ja posarem les fotos nostres que els nostres pares vulguin. Exactament, doncs fins aquí, o pescar-ho ben digo, demà més i millor. I recordeu-vos de donar-li el like, de subscribir-vos a la campaneta i a més, si voleu ajudar que aquest canal funcioni, podeu anar clap clap i fer-nos un... Ja està. Adéu. Adéu. Adéu.